aquí estem, de nou, amb el Festival Itineràncies, que aquest any celebrem 15 anys. 15 anys de festival és increïble. I ho celebrem aquí a Prats de Lluçanès, que és on ha passat sempre aquest festival. Un festival que programem a diferents artistes, companyies de dansa, teatre, circ, arts de carrer, música, poesia, i que durant aquests 15 anys ens han omplert els carrers i les places i espais particulars amb els seus espectacles. Veniu a Itineràncies, gaudiu d'aquest festival i que juntes el fem possible. Pentinen durant 2 hores aquí a la plaça Nova del Poble. Sienta la cabeza. Per tots vosaltres, veniu, seieu, que us pentinaran. Un espectacle de dansa de la companyia Vero Zendoya, que es diu Hem de parlar. I aquí seguim amb el Festival Itineràncies amb una proposta que es diu Ramat Simfònic. Aquí tots som ovelles que anem seguint aquesta simfonia. Festival Itineràncies a l'espai públic. Ramat, estol, manada, aixà. Proposta íntima a partir d'uns textos, uns poemes de la meva amiga, de l'ànima, de la Montse Castellà, uns poemes que van del silenci cap al silenci, acompanyada de l'Anna Sobirana a l'espai sonor i acompanyada de la Marta Mirà, que recitarà, i acompanyada també d'aquesta obra de la Rosa Martí. Des del tic, tac, és futur. Des del tac, tic, és passat. Tic, tac. Aferrats als tics del passat, fascinats
pels tacs del futur. Tic, tac. I per cert, ara quina hora és? Oh! Ara sí! Oh, que bé! Capes i capes de matèria fermentada, putrefacta. Des de quan? Tant se val. Escletxa esquinçada. Oh, quina fragància. Desitjar i desitjar un demà que mai no arribarà. Fragments aïllats. Has vist mai el mar? Ets tu res sense els altres. Però no hi ets. Quin miratge. Quina il·lusió. A tocar el llindar d'un no sé què que m'atreu, que em captiva. Per un instant és aquí, però no ho puc retenir. Se'n va, se'n torna allà. Tan a prop, i no ho puc copsar. Si creus ser, no ets. Creus ser. No ets. Hi ha un veritable present. Tinguem-ho present abans d'estar de cos present.